la a més de la manera que ho diria, que ho diria. Pubilles i hereus, hereuets, dametes, pubilletes, això no em deixo ningú més ja de tota la família. Fa uns minuts parlàvem amb l'Albert que la gent que no coneix el moviment del pubillatge el critica i no sap els grans valors que té. Perquè, sens dubte, en aquest any que vosaltres heu anat per diversos pobles, heu après, heu agafat un bagatge, tant els petits com els grans, de conèixer persones, de conèixer pobles, de conèixer país, que us acompanyarà al llarg de tota la vida i que si no és amb una experiència d'aquestes no la... O també hi ha cases més d'estil modernista. És el nucli on es va formar la primera colònia modernista de Cardedeu a principis del segle XX. Cardedeu és molt conegut doncs, per aquest estiuetx i les cases de modernisme i noucentisme. La família Viadet tenia també una granja que està situada a l'altra banda de l'estació. Van comercialitzar la llet a Marca Letona i van inventar el cacaulat. Ben de cara de... Si no ho sabíeu, ja... No saben ben bé si hi ha muralla o no hi ha muralla, no l'han trobada, però diuen, perquè està aquí sorra, però no aixeca a terra, però diuen que és per les cases, com que les obertures dels carrers aquests eren estrets, doncs ja feia de muralla. Després, aquí, com podem observar, aquesta és la plaça de Sant Corneli, perquè hi ha l'ermita de Sant Corneli, que ara és també de Sant Cebrià. La que està basada en les cases pairades veuen el porxo, que a més no trenca la simetria de la casa perquè la finestra que hi ha a l'altre costat també té forma d'arc, perquè sigui totalment simètrica per dos costats. I moltes coses més, entre elles Calella, on vaig conèixer la casualitat un meu cosí, el Xavier Fadeira Monistrol. Avui arribo a la meta d'una cursa molt llarga, que se m'ha fet molt curta, i he de donar les gràcies a tot l'equip, incloent els meus pares i el Miquel, per donar-me l'oportunitat de ser hereuet. M'agradaria dirigir unes paraules a la meva pubilla Maria Mercè, al meu hereu Sergi i al meu estimat ara, el Joel. Mercè, tu sempre seràs la millor pubilla que he tingut. Sergi, tu seràs el millor hereu que he tingut, però si en Joel i jo t'hem fet enfadar, demano disculpes. Joel, t'he fet enfadar, ens hem reiat, però també ens ho hem passat molt bé. I com ja es va dir aquí mateix l'any passat, el pubillatge no s'acaba quan un caduca, sinó s'acaba quan un vol, i jo tampoc vull que s'acabi. Sí que es podria dir que el que es despedeix avui és el meu vestit d'hereu i no jo. I encara que s'acabi una etapa a la meva vida on no he d'estar pas trist, al contrari, he d'estar molt content perquè he viscut moments que no tothom ha pogut viure. Uns dies inoblidables i moltes nits difícils de recordar. Quina és la funció més particular de la pubilla local? Doncs defensar i estimar el seu poble i mostrar-lo a veu de Catalunya. Doncs fem-ho, no? Res? I a més, després d'un any d'anar poble per poble, fent-nos pesats, explicant coses de Cardedeu, els símbols, les tradicions, les festes i tot, com no acabar ensenyant-vos un xic del que us estàvem explicant. Esperem doncs, que us hagi agradat la mostra. Però sabeu que Cardedeu hi ha molt més i que podeu venir. Cardedeu, com us deia, és conegut perquè té un munt de riqueses en forma de cases amb arquitectures espectaculars, però també té un passat històric molt important. També té un paisatge, un clima, una fauna i una flora únics al Vallès Oriental. I té un munt de festivitats que fa sortir la gent al carrer, que fa viu Cardedeu. I com és la Fira de Sant Isidre, o del plec de Sant Hilari, la Fira de Nadal i Torró de Desà de Cardedeu, la Festa Major. I a totes les festes a les quals esteu tots convidats.